Dues tardes a la setmana, els nens i nenes d'educació infantil treballen per ambients. Els ambients són diferents espais d'aprenentatge, de relació i comunicació, on, a partir de diferents propostes, els infants poden actuar, observar, experimentar, construir, inventar, imaginar, compartir, emocionant-se tot interactuant amb els altres. A les tardes d'ambients, els nens i les nenes es relacionen i es comuniquen amb companys de diferents edats. Aquest curs fem ambients en grup bombolla i només una tarda a la setmana. Esperem recuperar la normalitat el curs 21-22. Els nostres ambients són creativitat, ninos, grafisme, Lego, robòtica i digital.